pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La falla turística de la platja de Gandia reunia milers de persones. Vialonga celebrava la seva festa de Moros i Cristians el passat cap de setmana. Demà dimarts 15 d'octubre acaba oficialment la temporada turística a Gandia. És a dir, acaben de prestar-se els serveis de socorrisme i és hora de fer balanç. Respecte a aquests serveis de socorrisme, des de Creu Roja ressalten que han augmentat el nombre de rescats i intervencions per colps de calor. Han sigut casos puntuals, en general els banyistes han pogut gaudir de la platja amb majoria de bandera verda i sense molta medusa. Respecte a les dades turístiques, Gandia ha tornat a ser referent. Aquest és el balanç que fa almenys la regidora de Turisme, Balbina Cendra. Ha sigut una molt bona temporada turística. Sempre es pot millorar i sempre n'hi ha qüestions que es podran millorar. Sempre no plou a gust de tots. No podem tenir tot l'any al mateix nivell. Sí que és cert que la temporada va començar en març, molt pronte. I ara arriben estos mesos d'hivern per al sector i ens trobem així amb una dicotomia. El tancament de molts hotels enfront del turisme que continua arribant i les activitats que es continuen programant, especialment per als caps de setmana. Des d'una banda, des de l'Associació d'Empresaris Hotelers del Gandia i la Safor, asseguren que serà un hivern dur, especialment per la baixa rendibilitat del programa de l'Imserso. D'altra banda, hi ha altres hotels que s'hi aposten i obrin tot l'any. És el cas de l'Hotel Bairén, que a dia d'avui no té cap habitació disponible. I això malgrat que per davant queden moltes activitats, com la mitja marató. La mitja marató, l'ICAN, esta setmana tenim diverses actuacions, diverses coses que es fan en la platja i en la ciutat que permeten que continuen oberts. Gandia celebrava diumenge al matí la desena edició de la Run Càncer amb un èxit de participació d'unes 3.000 persones i una recaptació de més de 20.700 euros que es destinaran a la investigació contra el càncer. Esta jornada festiva i esportiva, però sobretot solidària, organitzada per l'Associació Espanyola contra el Càncer, suma cada any més participants i recaptació en la capital de la Safor. La recaptación es bastante importante este año. Hemos pasado de los 20.000 euros y ya estamos en 20.770 euros, lo cual está muy, muy bien y dice mucho de la solidaridad de los gandienses. El año pasado recaudamos 13.465, si la memoria no me falla, y teníamos 2.500 participantes, o sea que vamos a más, a más, a más. I és que en aquest tipus de jornades no només es gaudeix de l'aire lliure i de l'esport, sinó que a més es col·labora en la investigació per erradicar la malaltia i salvar vides. En esta carrera, com he dit, tots els fons, tota la recaptació, tots els ingressos de les persones que decideixen apoyar van directament a projectes d'investigació, a beques de postdoctorat en els que se financia la investigació contra diversos tipus de càncer. I sols la investigació serà capaç d'anar reduint les tasses de mortalitat de la malaltia del càncer. La plaça del Prado va ser l'escenari principal on es va començar el recorregut per la ciutat, que va comptar també amb l'animació de diversos artistes. La nit del passat dissabte, la crema de la falla turística de la platja de Gandia reunia milers de persones al passeig marítim. Uns 130 fallers i falleres van assistir en representació de les comissions gandianes, entre elles la Cor d'Honor i les falleres majors Ariadna Apio i Maria Cremades. La nit s'iniciava amb una espectacular mascleta nocturna que després donava pas a la crema de la falla, que tot i ser d'unes dimensions menors a les habituals, va evidenciar l'èxit d'esta festa en qualsevol època d'any. La iniciativa va néixer durant la pandèmia per la Covid i 3 anys després s'ha acabat consolidant amb l'objectiu d'apropar les falles a ells i les turistes. Este passat cap de setmana, Vialonga celebrava la seva festa de Moros i Cristians. L'acte central va ser dissabte a la nit amb la gran entrada
on van desfilar pels carrers les sis filalls, tres cristianes i tres mores, acompanyades de les seues respectives bandes de música, els boatos i els espectacles. La nit del divendres es donava inici a esta festivitat amb el pregó a càrrec de Javier Fuster, qui convidava a tots els veïns i veïnes a participar en els actes. Després, tots els músics de les diferents bandes de música van tocar a l'uníson l'himne de Moros i Cristians de Villalonga, la marxa El Moro del Cinc. La feita és l'acte més emblemàtic i representatiu dels moros i cristians de Villalonga, on cada any trien un membre d'alguna fila que és afeitat públicament a la plaça dels 16 Xorros. Enguany, l'afeitat ha sigut de l'alcalde de la localitat, Juanjo Sánchez. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Segona derrota consecutiva de la temporada per al Primbeni Units pel Bàsquet Gandia, que cau davant del Gran Canària per 56-70 en el seu debut en casa de l'Alep Plata, davant d'un bon equip canari que no va donar cap opció als d'Alejandro Mesa, sobretot en l'últim quart. Quasi dos anys portaven els de la Safor sense perdre a casa en un partit oficial en lliga regular i més concretament després d'un any, 11 mesos i 7 dies des que els pupils de Mesa i Manu Herrera queien un 22 d'octubre de 2022 davant el Molina Bàsquet en Lliga EVA. Volta a Gandia de l'Unis pel Bàsquet després de 155 dies sense bàsquet en el pavelló del Raval, que va completar el seu aforament màxim de 600 persones en un partit molt igualat en els tres primers quarts, competint tots dos de tu a tu amb dos primers parcials 22-20 i 10-17, arribant-se al descans 32-37, 5 punts a baix en el Lluminós per a un UPB Gandia que no va baixar els seus braços ni la seva intensitat defensiva davant els canaris. Després de la xerrada tècnica al descans i la volta als vestuaris de l'Units pel Bàsquet Gandia, els de Mesa van plantar cara al Gran Canària amb un millor encert ofensiu de cara a la canasta gràcies a un bon tercer parcial de 21-18, arribant a l'últim i definitiu quart només 3 punts a baix, 53-56, i encara amb esperances de poder barallar per la victòria. Però este últim quart va ser el del desastre, el de l'hecatombe dels gandians, que amb un parcial paupèrrim per als d'Alejandro Mesa, 3-15, sols van a poder anotar 3 punts en 10 minuts, més algun minut sumat de l'últim quart anterior, els jugadors del Units pel Bàsquet Gandia no van poder més que mirar com el Gran Canària li passava per damunt i demostrava que són un equip molt més fet i molt més físic que els gandians. Si metes 3 puntos en el último cuarto, te pasas 14 minutos sin anotar, creo que han sido entre el tercer cuarto y el último, en esta liga es imposible ganar. Y nos ha pasado a nosotros. Creo que al principio ellos han subido, bueno, en el último cuarto han subido el nivel defensivo. Ahí hemos empezado a fallar, nos habrán entrado dudas, ya no hemos conseguido situaciones limpias y hemos entrado en un bucle del que no hemos sido capaces de salir. Pues no lo sé, habrá que ver el vídeo, ver la explicación. Creo que ellos han subido el nivel físico y a partir de ahí, pues a nosotros ya los tiros no eran tan claros, eran casi todas situaciones defendidas, han bajado muchísimo los porcentajes, no hemos metido, salvo una de Cody al poste, no hemos anotado nada y al final pues creo que eso es lo que marca el partido, que es una lástima porque estaba muy... muy bonito, está muy reñido y al final, pues por errores principalmente nuestros, pues se nos ha ido. Prácticamente durante 30 minutos, un poco menos, ¿no? Pero durante 30 minutos realmente se le ha competido de tú a tú al Gran Canaria y parecía que se podía sacar el partido. Sí, encima creo que hemos salido muy bien en el paso de vestuarios en el tercer cuarto. Creo que hemos hecho nuestros mejores minutos, nos hemos sentido identificados con lo que queremos. Y no sé, la última jugada del tercer cuarto ya ha sido, pues, han tenido la fortuna de meter el triple y a partir de ahí ellos yo creo que han dado un paso adelante, se lo han creído más y nosotros hemos dado claramente uno atrás. Frutas Amador y Opel y Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida.
Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.